Cicle Ruaix va començar sent un cafè, el Cafè Espanyol, ubicat en una de les primeres cases de Cardedeu, la casa de la família Ruaix. Del Cafè Espanyol va passar al cinema, on les primeres pel·lícules eren mudes, però ja la besàvia d'en Jordi Ruaix, l'actual propietari de la botiga, posava la banda sonora a aquestes pel·lícules amb un piano en directe. El primer cinema aquí a Cardedeu, pràcticament quasi a la comarca, hi havia els meus avis, els meus besavis, que tocaven, la meva besàvia tocava el piano amb les pel·lícules que no eren sonores. I jo, de fet, al cine no l'he vist, perquè va plegar abans que jo naixés, i un cop ja vaig néixer jo, ja es va regentar la botiga. Botiga i taller de bicicletes des del 56, o sigui, és continuar la família. El negoci familiar. El cinema Montserrat va tancar les seves portes el 6 de gener de 1971 amb la projecció de la pel·lícula Se acabó el negocio, i l'any 80 va patir un incendi que fa que no quedi pràcticament res del primer cinema de Cardedeu i un dels primers del Vallès Oriental.